Arriben forts, discurs motivador i contundent el que presenta el Córdoba abans d'enfrontar-se demà al Mallorca. Fins demà no sabrem si es produeix la conquesta, però el conjunt dels califes ja és a l'illa. Després d'unes hores de descans, l'equip de Sandoval s'ha entrenat a Son Bibiloni a les 6 del capvespre, la mateixa hora del duel de demà a Son Moix. La principal baixa dels andalusos és el porter titular, Carlos Abad, que arrossega molèsties i donarà pas a Marcos Lavín, format al planter.